Descendim des del cel del present al laberint de la història. Als atsukaks d'un Islam vençut per Jaume I. Que buscava refugi en els graners comunals de tribus berbers. Travessem per portals de muralla, obra de moros i cristians, i per ponts de calçades medievals, i per un camí de fàbriques i barrancs arribem a Ontinyent, la gran vila reial.